oblidaré, però mai no deixis de pensar que l'amistat ens unirà. Xa-la-la-la-la, el somni brillarà, mai no s'apagarà, no deixis de somiar. Doraemon, tu faràs realitat tots els desitjos que he somiat. Xa-la-la-la-la, cantem una cançó, ens hem d'ajuntar, donar-nos tots les mans. Doraemon, tu omple del teu color tot aquest món on feliços tots serem. Doraemon. Benvinguts a l'Hotel Novi. Benvinguts. Opa! Quin hotel més guai! Com m'agradaria anar a un hotel com aquest. Ja vinc. Hola, Novi, quina sort que t'he trobat. Hola, cap, que passa res? Es tracta del president Robert, el de l'empresa dels Estats Units. Ah, que no havia de venir la setmana que ve. El que passa és que ha avançat el seu viatge. Ai, mare, i ara què fem? En realitat ha sigut una equivocació meva. El president Rai, això no m'amoïna gaire. El problema és que ve amb la seva filla. Oh, M'has d'ajudar? Podries buscar-li un hotel de luxe i encarregar-te d'ella, sisplau? home, així tan de sobte. Perfecte, li diré al president Robert que la porti. Adéu! Què diu ara? Què vol dir, que ja ha arribat? Quina barra! Com vol que trobi un hotel? Ara no pots fer-hi res? Amb tanta precipitació, només se m'acut una cosa. A veure... El projector tridimensional. I això per què serveix? El posarem aquí. Quina passada! Sembla un hotel estranger! Endavant, endavant, sisplau. Oh! Caram, Novi, no sé com t'ho has fet, però et felicito. Què és això? Novi, confio en tu! Ai, mare meva, i ara què faig? Mira, pare, l'única cosa que pots fer és fer-li creure que això és un hotel de debò. Hi, Mr. Novi. Nice to meet you, Mr. Novi. Què? Nas de mico? Em sembla que necessitarem la gelatina traductora. Senyoreta Maria, benvinguda a l'Hotel Novi. Miri, l'especialitat del nostre hotel. La gelatina de benvinguda amb cobertura de miso. La vol tastar? What? Menja-t'ho, menja-t'ho. Ok. Que bo! Una cosa, on és el grum? Què, el grum? El mosso que s'encarrega de dur l'equipatge, ho acabem de veure a la tele. Farem servir la càmera per canviar-se. Senyoreta Maria, oi que no li fa res esperar-se un moment? Au, va, poseu-vos un al costat de l'altre. Tu també, mare. Jo també. Ens vols fer una foto? Vinga. Es pot saber què representa tot això? Després t'ho explico. Ara hem de fer veure que som el personal d'un hotel. Fes-ho pel pare. Què? Au, va, afanyeu-vos, poseu-vos a l'entrada. Molt bé, ara l'altre el posaré aquí. Què passa aquí? No em diguis que només en tens dos d'aparells d'aquests. Doncs sí, exacte. Per tant, ens haurem d'espavilar com sigui. Quin hotel més preciós! Benvinguda, senyoreta Maria. Li desitgem una bona estada a l'Hotel Novi. Jo sóc el director i em dic Doraemon, per servir-la. Moltes gràcies. Aixequi bé el peu, sobretot que aquest esgló és molt alt. Molt alt. A veure, així? Què us ha passat? Que us heu fet mal? Què ha passat? Per què hem caigut? Encara que a primera vista sembli molt més gran, en realitat tot és igual que sempre. Vigileu. Quin hall tan bonic! Endavant, entri pel centre, sisplau. No es desviï del centre, sempre pel centre. Però
Però si us acabo d'avisar... Ah, teniu piscina, també! Quina piscina tant! Sí, és una piscina climatitzada on els clients es poden banyar tot l'any. Que bé, aquest hotel m'encanta! Ah, gràcies, moltíssimes gràcies. Director, potser s'hauria d'encarregar d'aquest petit detall, no li sembla? Sí, ara mateix. Ah, és que li convé fer una mica d'exercici. On va tan de pressa que passa res? No, i ara, res de res. Prepararé alguna cosa per la convidada. Ah, quina meravella de menjador! Els àpats es fan aquí? Sí, esclar, esclar. O és que ja comença a tenir gana? Mare, el dinar. Mare? Ai, d'això, prepara el dinar. Entesos. La veritat és que no sé què puc fer per dinar. Només tinc això a la nevera. Per cert, quina valoració té la cuina d'aquest hotel? Doncs bé, he rebut molt bones crítiques. Tinc ganes de tastar-ne algun plat. El dinar ja està a punt. Tingui, senyoreta Maria. Bon profit. Però si és agulla. Quin desastre. Em podries explicar una mica el plat, sisplau? Sí, i tant. Es tracta d'una especialitat de la casa. Agulla o grill. Ostres, mira-li la cara, s'ha enfadat. Senyoreta, tingui. Tallarines fregides. Són tagliatelles frites. Són més bones. Amb un polsim d'alga verda, si se n'hi vol posar. Sí. Cada cop està més empipada. Estem perduts, s'ha acabat. Director, podria fer venir el xef, sisplau? Sí, esclar, ara mateix. Què farem? Ara ens ha descobert. És clar que ens ha descobert amb agulla a la brasa i tallarines fregides. Què? O sigui que la senyoreta s'ha enfadat. I què vols que hi faci? No hi havia res més a la nevera. Tant se val, vine, sisplau, et vol veure. Miri, li presento la xef. Em sap molt de greu que no li hagi agradat el dinar. Li prego que ens disculpi si podem fer res per compensar-la. Què dius? Només l'he fet venir perquè volia donar-li les gràcies. És que no havia tastat mai uns plats japonesos tan bons. Us ho dic de debò. Em podríeu ensenyar la cuina? M'agradaria veure-la. Esclar, només faltaria. Ah, quina cuina més bonica, digna d'una cuinera excel·lent. I això què és? Això són bagdoguetes sauté. Són molt bones. I això, marinador. Sisplau, tasti-ho. Ostres, que bones! Molt bé, xef, espero que aquesta nit també em preparis un sopar ben bo. Entesos, senyoreta. Bé, director, m'agradaria pujar a l'habitació a descansar. Ah, molt bé, ara mateix. Escolta, Novita, encarrega't del projector. La casa és petita, o sigui que vés amb compte. Molt bé, d'acord. No diguis que és petita. Per aquí, endavant, sisplau. Sí. Quin desastre! Quina habitació tan preciosa! M'ha anat de ben poc. Una gotera. Pujo a la taulada a veure què passa. Senyoreta, permeti'm que li ensenyi l'habitació. D'acord. Vingui, sisplau. Aquesta habitació disposa d'un sistema molt modern d'aire condicionat, televisió per satèl·lit, fil musical, una Què és balconada aquest amb aparell? vistes a... Ai, no ho toqui! Què ha passat, senyoreta? Senyoreta!
Oh! Oh, quina meravella! L'hotel té un planetari i tot! És fantàstic! Que freda. Aquesta gotera no m'agrada gens. Un ratolí! Auxili, auxili, auxili! Un estel fugaç! No pot ser, l'hem feta bona! Pare! Rei meu! Quin tip de riure, quin hotel més divertit! És el primer cop que em veig un així! Per cert, em guardareu una habitació quan la teulada estigui arreglada? Adéu, que us vagi molt bé! La pròxima vegada jo també m'allotjaré aquí. D'acord, encantats. Adéu! Adéu a tots! Adéu, Maria! Au, família, què us sembla si per sopar us faig agulla o grill? Jo voldré bagdoguetes sotés, també. Doncs a mi m'agradaria menjar suc de misó. Només pot dir la veritat. Doncs la Tsubasa Ito em va convidar a la seva festa d'aniversari. Però com que resulta que coincidia amb la de la Sumire Hoshino i no sabia per quina decidir-me, al final no vaig anar a cap de les dues. Em va saber greu per elles, però què volíeu que hi fes, Aquesta cara... Sembla que estigui a punt d'explotar. No el miris als ulls. Ai, sí! He de fer un encàrrec, ja no hi pensava! Espera, Soneo! Sonea! Què et passa? Per què fuges corrents sense dir-me ni piu? Hola, gegant! Precisament t'estava buscant. És que et volia demanar un favor. Un favor? Quin favor? Doncs mira, fa temps que no ens fas cap concert dels teus. Tens raó, fa una temporada que no canto. Però com que sempre que faig un concert poseu cara de pomes agres, doncs me'n passen les ganes. Què dius, home? En el fons tothom es mor de ganes de sentir-te cantar. Ho estan esperant. De debò? És veritat? Sí, oi, tant! Faria il·lusió. Un concert d'en gegant, que bé, oi? O sigui que voleu un concert? No ho sabia. Em sap greu no haver satisfet abans els vostres desitjos. Entesos! No patiu, doncs. D'aquí poc faré un concert per tots. Espero que us agradi. Això és el que passa quan en Soneo parla més del compte! Ja ho pots ben dir, quin desastre! Nois, ha vingut en Soneo? I a sobre encara té la barra de... De presentar-se a casa nostra? Què vas a vens a fer fer aquí? Perdoneu-me! Ui? He vingut a demanar-vos ajuda! Tothom m'ha donat l'esquena. Per culpa del que he dit no volen saber res de mi. Tothom em mira amb mala cara. És que no és la primera vegada que et passa. Parles sense pensar i dius el primer que et passa pel cap. Ets un mentider. Un fals. I sempre fas la rosca. Em sap molt de greu. Us ho dic de debò. Soc totalment conscient que tinc aquesta mania. Però així que obro la boca, començo a dir coses que en realitat no penso. És que no ho puc evitar. Voleu berenar? Com s'ho fa per fer sempre tant de goig? Ai, calla, calla. A veure si t'agrada el berenar. Gràcies. Oh, ja hi he tornat. No hi ha cap manera de curar aquesta mania, Doraemon. A veure, primer hem d'estar segurs que de debò vols canviar. Sí, de debò! Me'n penedeixo des del fons de l'ànima. Els caramels de la sinceritat. T'explicaré com va. Si et menges un d'aquests caramels, només diràs el que penses de tot cor. Perfecte. Moltes gràcies, Doraemon. T'ho agraeixo de debò. M'has salvat la vida.
Ja hi tornem. Això que fas ara és precisament fer la rosca. Perdona. Menja-te'n un i et convertiràs en la persona més sincera del món. I ja està, ara ja sóc sincer. Exacte. Va, intenta dir-li a en Nobita que és un geni. Nobita! Què? En Nobita és... Nobita, ets... Nobita, ets... És impossible, no li puc dir a en Nobita que és un geni. Digue-li sincerament el que penses d'ell. Nobita, ets un cas perdut que només saps treure zeros. Ostres! Tenies raó, ara només sap dir la veritat. Tranquil, tranquil, que tot és culpa del caramel. Moltes gràcies, Doraemon. De res, home, no té importància. Ningú diria que ets una cafetera parlant. Tranquil, home, tranquil, que tot és culpa del caramel. Me'n vaig, fins una altra. Molt bé, fins una altra. Ah, per cert, senyora, cada cop té més arrugues. No sé si s'hi ha fixat. Molt bé, perfecte, s'han acabat els problemes. A partir d'ara no em tornaran a dir mentider, perquè és ben clar que només sé dir la veritat. Hola, Suneo, ja pots estar content. He decidit que faré un concert immediatament. Serà el solar de sempre. Vaig avisar els altres que ja ho esperen. Ostres, aquest burro deia de debò això de cantar. Que has dit res? Mira que bé, ens tornem a trobar. Què li passa? Potser no se li ha posat bé el dinar. Com s'atreveix a fer un concert si no sap cantar? Si continua així, se'n pot escapar qualsevol cosa. T'ho prego, Doraemon. Ara vols que n'anul·li l'efecte? No es pot ser tan rampellut! Ai, ah! En Suneo canvia d'idea cada 2 per 3. Sí, tens raó. Primer ha vingut perquè volia ser sincer i al cap d'una estona torna perquè resulta que vol tornar a dir mentides. No sap què vol. Prou! Mira que arriba a ser pesat! Dormiu. Avui faig un concert. Ah, vaja, avui? Sí, D'aquí una estona. sí. Un concert? Com que m'ho heu demanat tots, el faré. I el que no hi vingui se les carregarà. Jo sí que hi vindré. Jo també. Sí? Perfecte. Fins després. Només de pensar que en Gegant farà un concert d'aquí una estona se'm fa un nus a l'estómac. Però ara... Ara què? Ara en Suneo s'ha menjat el caramel de la sinceritat i com que només pot dir la veritat, li diran gegant que no sap cantar. No se'n podrà estar. Si pogués, me n'aniria a viure a l'estranger. Es pot saber què dius, ara? Per què vols que anem a viure als Estats Units? Si no pot ser tan lluny, ja m'està bé un poblet a la muntanya. Ni muntanyes ni Estats Units. Aquests rampells teus no estan gens bé, Suneo. D'acord! Podria dir que estic malalt. Però no puc perquè m'he menjat el caramel de la sinceritat. Tant de bo no me l'hagués menjat! Nosaltres tenim una part de culpa. Tens raó. La veritat és que en Suneo va ser el primer a dir-ho, però qualsevol hauria fet el mateix i li hauria demanat en gegant que cantés per no rebre una pallissa. La nostra situació era la mateixa que la d'en Suneo, oi? Ens hauríem de menjar el caramel de la sinceritat, també. I la Shizuka i els altres també, oi? De veritat que me l'he de menjar? Pensa en la situació d'en Suneo. Ja ho entenc, però... Nosaltres ja ens l'hem menjat. Si vol que ens apallissi a tots. Va, tu també.
Ah, jo també en vull. Vigila! Adéu! Me'n vaig a preparar el concert perquè quedeu ben contents. Molt bé, fins després. En Gegant s'ha passat un caramel de la sinceritat. Què passarà? Doncs no ho sé. En Gegant sempre diu la veritat a la cara, o sigui que no sé què passarà. Sí, és veritat. A ell no li cal dir mentides, no ha de patir. On vas disfressat així? No et fa vergonya? Au, ajuda'm a la botiga, va. No, mare, ara no puc ajudar-te perquè he de fer un concert. Ah, sí? Vés-hi, doncs. De debò et pensaves que diria això? Quants cops t'he de dir que no em tipis els veïns amb les teves cançonetes? Canvia't i vine ara mateix a ajudar-me. Deu estar a punt d'arribar. Sí, ja ho sé. I li direm que és un desastre cantant. Ens clavarà una bona pallissa. Perdoneu-me. Ja sé que ho feu per mi. No somnieu, no és culpa teva. Tots hauríem fet el mateix. És veritat. En Gegant ens fa por a tots i també li hauríem dit una mentida. Hola, nois, us he de donar una mala notícia. El concert d'avui s'ha suspès perquè he de quedar-me a la botiga ajudant la meva mare. Em sap molt greu. Ha dit que el concert s'ha suspès. No haurem d'escoltar les teves cançons, doncs. Perquè la veritat és que no pot cantar pitjor. No es pot cantar pitjor. Visca! Poca solta! És culpa del karate! Calla! Això és el que més m'empipa!